Bon dia, culers. Avui és un d'aquests dies gossos, pesats, que costarà pair. La derrota d'ahir a la nit contra el PSG fa mal, potser més per les expectatives que ens havíem creat que no per tenir opcions clares de guanyar la competició. Però és veritat que després del resultat del partit d'anada i del primer gol de Rafinha ahir, per uns moments, per uns minuts, vam viure la il·lusió d'una possible classificació per semifinals. Però no va poder ser. L'expulsió d'Araujo i el canvi desencertat de Lamine Yamal van fer que l'equip hagués de jugar durant 3/4 parts del partit amb 10, sense un dels teus millors defenses i sense cap actiu a l'atac al marge de contraatacs furtius de Rafinha. És cert que ho vam tenir a l'abast amb el pal de Gundogan, amb aquell possible penal també a Gundogan que no va pitar l'àrbitre, però el partit es va perdre quan el Barça, després de l'expulsió, va treure del camp el que podia ser el veritable malson per la defensa del PSG, Lamine Yamal. Un moviment d'escac i mat. Benvingudes i benvinguts al Corner, un podcast sobre el Barça i en català. Baix cap concepte, dubtàvem que Xavi tornaria a repetir el mateix plantejament que l'anada. Luis Enrique també ho sabia i el va canviar. Entenc que el va canviar, òbviament, perquè ell necessitava com a mínim marcar un gol per igualar l'eliminatòria. Però veient el partit després amb fred, veus com les coses van anar d'aquella manera. Jo crec que, per una banda, les baixes de Sergi Roberto i Christensen van ser claus. Christensen perquè ha sigut l'únic que limitadament t'ha fet com una mica de paraigües en el que és la posició aquesta del mig centre, i Sergi Roberto perquè és l'únic que potser té una mica de criteri i experiència sobre el que s'ha de fer i en quin moment s'ha de fer en el mig del camp del Barça. Sense aquests dos jugadors, treure Frenkie de Jong, que ve d'una lesió, tot i que el vas deixar descansar l'altre dia, i Pedri, que també et ve una lesió i que no està al 100%, que a més ell ja va dir a la roda de premsa prèvia que estava per jugar 60 minuts més o menys. Clar, veus com va sortir el Paris Saint-Germain, qui ja s'intuïa que anirien a parar el partit des del segon 1, no? No crec que fos la millor solució. Sí que és veritat que vam aguantar aquests 10 primers minuts de rauxa i de bogeria del PSG i que el gol de Rafinha va ser com un bàlsam per nosaltres, que de fet va ser com tornar-nos a il·lusionar, com deia a l'inici, de que la classificació per la semifinal era possible. Luis Enrique va tapar molt bé a Cubarsí, l'única solució que Xavi proposava per treure la pilota des de darrere. L'altra solució era una pilota llarga perquè la baixés Lewandowski, com ja vam fer a París. Per tant, en aquest cas, em sembla que era Marquinhos qui cobria a Lewandowski i em sembla que en van guanyar un o dos duels d'aquests, la resta ja no els va guanyar. Per tant, solució aportada per Luis Enrique, cap solució o cap alternativa aportada per Xavi. Arriba l'expulsió d'Araujo, que veient la repetició, a toro pasado tot és molt més fàcil d'opinar, però possiblement l'hagués pogut deixar passar i Ter Stegen potser l'hagués parat o potser hagués marcat, vés a saber. Però almenys s'haguessin seguit amb 11, que estàvem jugant molt bé, o almenys estàvem aguantant i competint-li molt bé al Paris Saint-Germain. Òbviament, no amb l'estil Barça, amb tant de tema que ha sigut això aquests dies, amb les rodes de premsa de Luis Enrique i de Xavi. No fent servir l'estil del Barça, però com a mínim intentant que el teu equip es classifica per semifinals, que ho trobo totalment lloable. Però el que dèiem, s'expulsa Araujo
i a Xavi no se li correix que treure del camp a Lamine Yamal i fer entrar a Íñigo Martínez. Jo crec que aquí està l'error del partit, més enllà del que deia al principi, de que Xavi aporta poques solucions al plantejament i és Luis Enrique el que realment estratègicament li roba la cartera, no? Treus a Lamine Yamal, que és, primer, l'únic jugador que et desborda, que realment no coneix el Paris Saint-Germain, perquè és un nano que és nou, no? I que no saps com jugar encara, tot i que el puguis cobrir millor, amb jugadors de més edat i amb més cos, sí, però mira, va fer la jugada del primer gol amb Rafinha, no? Clar, et treus el jugador que pot ser el més perillós contra el PSG i estàs fotent un defensa, amb la qual li estàs dient a Luis Enrique: estic cagat, em vaig a defensar. I clar, defensar-te amb 10 als 60-70 minuts que quedaven de partit, guanyant 2-0, a més. És que tenies el partit a les mans. Jo crec que aquí, almenys en la meva opinió, jo crec que aquí va ser la clau que va fer que el Barça caigués ahir. Després, el penal de Cancelo. A mi m'agrada molt Cancelo, crec que té molta classe, però aquest penal que fa jo crec que és de poc concentrat i d'anar desbocat com passa moltes vegades. O sigui, a mi em va sorprendre a París com va estar més controlat, com intentava, no?, guanyar-li els duels a Dembélé, que entrava per aquella banda, que en va guanyar molts. Vull dir, em va sorprendre defensivament. Ahir també, o sigui, hi ha una continuïtat en el seu joc, però aquest penal, o sigui, en aquell moment, quan a més el jugador del PSG, o sigui, és com un refús, no vas a... O sigui, vas a guanyar-li la pilota, no vas a treure-li, no? Bueno, no sé, jo crec que fora de lloc. I després l'altre que tampoc m'acaba d'entrar al cap és una altra expulsió de Xavi i a sobre les declaracions que va fer després del partit sobre la targeta vermella d'Araujo i sobre l'àrbitre, no?, sobre el penal de Gundogan. Vull dir, jo crec que l'entrenador del Barça primer de tot s'ha de saber controlar a la banqueta, perquè ell és el líder d'aquest equip, d'aquesta banqueta, s'ha de saber controlar, i una vegada que ja has perdut, a vegades et trauran a tu, a vegades no t'ho trauran. Si arribes a jugar millor o arribes a guanyar el partit, ni te'n recordes de l'expulsió o el que fos, no? Però bueno, és el que hi ha. A més, clar, jo estic gravant això a la tarda i ja està sortint, o ja han sortit notícies de que Márquez segurament serà el proper entrenador, que el tema de la samarreta, vull dir, ja hem passat pàgina i ara enfocats amb el diumenge, amb el clàssic. No vull dir que sempre ens quedarà el City i les derrotes del Madrid, que també, no ho hem de negar, però ara mateix, sincerament, veuré el partit d'aquesta nit amb el City-Madrid, òbviament esperant que el Madrid palmi, però realment tenia molta il·lusió amb aquest Barça. Crec que abans de l'expulsió teníem moltes possibilitats. De fet, anàvem ja guanyant 1-0, o sigui, el PSG tenia que marcar com mínim 2 per empatar l'eliminatòria, i és el que més em sap greu, no? Crec que l'equip ha fet una millora des de que Xavi va dir que marxava. No entenc com de cop dient o sabent que el teu entrenador marxa, tu milloris el teu joc. No ho acabo de veure el per què, però bé, en tot cas em sap greu més per això que no per una altra cosa. Òbviament espero que el diumenge guanyem a Madrid i com a mínim ens puguem treure una mica un pes de sobre. Doncs vinga, culers, haurem d'esperar a la temporada que ve per tornar a gaudir de la Champions al setembre, que això se suposa que, si no passa res, quedarem com a mínim segons a la Lliga, per tant ens classificarem per la Champions. També ens classificarem per la Supercopa Espanya, que també és una què. I espero que aquest diumenge l'equip tregui la ràbia i posem una mica de sal i pebre a la Lliga. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, seny, pit i collons, i visca el Barça sempre!